hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. ArmagedonTours.com. Canvis en la circulació al centre de Sant Jaume d'Enveja. El govern municipal ha decidit convertir el carrer Major en un carrer d'un únic sentit, des del Pol No Passador i fins a arribar al canal de la dreta de l'Ebre. L'alcaldessa Teresa Solsona ha afirmat que d'aquesta manera es dona resposta a una demanda veïnal. Bueno, ens trobem aquí per donar sortida a un projecte que teníem que la gent molt demanava, és el canvi de sentit del carrer Major. Primer, ara era d'un sentit canviat, lo teníem partit, i a partir d'ara ja serà d'un sentit únic i de direcció de Deltebre per a tot el poble. El cap de la policia local, Francesc Panisello, explica que aquesta és una proposta que ja es va estudiar el 2013 i que el nou govern municipal ha volgut tirar endavant. També ha apuntat que el canvi de sentit del carrer Major donarà dinamisme al centre del poble. Este és un projecte que portava el nou equip de govern i que tan bon punt com se van fer càrrec de la direcció de l'Ajuntament me van encarregar. I el que vaig fer és recuperar un projecte que jo ja havia estudiat en el seu moment, concretament l'any 2013, i el que han fet és establir tot el canvi de senyalització i a partir d'aquí ja donar una nova sinergia i una nova dinàmica en este carrer, que és el carrer més comercial que tenim al poble. El regidor de Turisme, Josep Subirats, considera que els bars i allotjaments turístics del carrer Major en sortiran beneficiats, ja que el canvi de sentit afavorirà el pas de vehicles pel centre de Sant Jaume d'Enveja. Este nou canvi de sentit del carrer Major serà molt favorable, creiem, també per als allotjaments turístics i per als restaurants i bars que es troben en este carrer Major, ja que d'aquesta manera evitarem que els cotxes i els visitants al Delta de l'Ebre, i especialment a Sant Jaume d'Enveja, sortiguen per fora del poble, i és com una mena de direcció perquè entriguen al centre del poble, ens visitiguen i ens coneguen encara més. El canvi de sentit amb la nova senyalització estarà a punt abans de divendres.